Bon vespre, estimada. Ai, estimat, ja t'esperava. Avui vespre tenim menú de cornut. Consomé de cua de bou i cap de cèrvol en salsa cuenta. Aina, has cuinat? Tu m'estàs posant ses banyes, tu. No, per què? Però quina decepció. Jo estava arreglant la façana de l'edifici. No sé què faig aquí. Si no és amb aquest, segur que és amb un altre. I que és aquí de dins. Però el trobaré, eh? Manel, on vas? Jaume! Ai, estimat. Uf, mos ha vengut un pèl, eh? Però un pel no, jo encara me'n quedo un parell, eh? Per cert, no has vist el meu amo dins l'armari? El teu amo no, però he trobat en Torito, na Paquita Tomàs i el príncep. El príncep! Ai, l'hem de trobar. Vull dir, el meu amo, el pobre. Bé, però saps què passa? Que jo ara te volia dedicar... Va, vinga. Anem, que no el trobarem i me'l fugirà. De vegades les dones són més complicades que fer ganxet en el Dragon Khan. Som davant un cas clar d'infidelitat. Però què dius? Estàs trabucat. Rei meu, estàs bé? En Jaume Anglada! M'encanta, som fan teu des de... Jo què sé, ja no me'n record. Te passes banyes amb en Jaume Anglada. Que érem tu, eh? No mos enfadarem per això, no? Anem a fer unes birres. Unes birres pot ser un bon plan després d'una bona nit de rock. Ja ho veuen, els baleàrics no s'enfaden quan descobreixen una infidelitat, sinó que s'estimen més fer unes cerveses amb el contrincant. I què? Com ho heu vist, això? Ostres, té més ritme que un jovenet de 20 anys. Quins moviments. Sí, ja fins a la novena? Però la desena ja està en massa. M'ha fet volar. Sí, és que se deu, és com a Vitzeral, té aquell punt que te fa arribar a l'èxtasi. Bé, no tot és mèrit meu, eh? I tu què? Vinga, banyat, com ho definiries? És pur rock and roll. I ben bo. I barat. I en estèreo, com el nou disc d'en Jaume Anglada. Uau! Quedes contractada com a cap de promoció i comences ara mateix. I jo què? Tu pots